Ahir va ser un dia de protesta d'alumnes de tots els nivells educatius en contra de les retallades del govern de la Generalitat. Després que al matí es concentressin diversos instituts de l'Ajuntament de Sabadell per dirigir-se a la manifestació de Barcelona, a la tarda van continuar les protestes. L'escola 3 a Claramunt va començar la jornada amb una marxa des del centre fins a l'Ajuntament. Tot i que en un primer moment s'havia parlat de tallar el carrer, finalment no va ser així. I alumnes, pares i professorat es van anar dirigint cap a la plaça Sant Roc. L'oposició a una tercera classe de P3 a l'escola és el motiu de la seva reivindicació, que s'ha repetit un dimecres més coincidint amb les altres protestes d'educació. Bueno, la concentració d'avui és, bueno, clar, com sabeu, cada dimecres ens anem reunint davant de l'escola i avui volíem fer com una concentració més gran d'anar fins a l'Ajuntament. La veritat és que realment no tenim res en contra de l'Ajuntament, encara que creiem que podia fer més força, però sobretot amb qui realment tenim la queixa és amb el Departament d'Educació. I llavors, doncs, bueno, un lloc com que hem cregut que la plaça de l'Ajuntament era un lloc prou gran, doncs per poder-ne concentrar tots i trobar-nos allà i una mica exposar les nostres queixes, que segueixen sent les mateixes que teníem fins ara, que és el problema aquest d'incloure'ns aquest nou tercer P3 l'any que ve. Lemes, pancartes i xiulets van ser la tònica de la tarda. A més, els jocs també van ser una eina més per implicar els més petits en la concentració. La protesta de l'escola 3 a Claramunt comença el dia en què el Departament d'Educació els comunica que una classe de P3 de l'escola La Trama haurà de ser acollida al centre el curs vinent. La falta d'espai per no haver-se finalitzat les obres de La Trama és el motiu principal del trasllat. D'aquesta manera, l'escola 3 a Claramunt passarà a tenir de 2 a 3 línies de P3, fet que el centre afirma que no pot afrontar. Això, la nostra escola, que està dimensionada per a acollir 2 línies, suposa una sèrie de greuges importants de falta d'espai. Haurem de perdre aules de comunes, com ara la biblioteca o l'aula d'anglès, problemes amb els suplements, l'atenció a la diversitat. Davant d'aquesta situació, com a escola ens hem mobilitzat, hem fet sentir la nostra opinió de rebuig a aquesta proposta i de que creiem que hi ha alternatives a estudiar, i el departament és cert que ens han rebut en una reunió, però la seva resposta ha sigut que el grup està decidit, que no hi ha discussió possible ni estudi d'alternatives. Per la qual cosa seguim mobilitzant-nos, també hem tingut reunió amb l'Ajuntament, l'Ajuntament ha dit que comprèn la nostra postura, que pot estar d'acord amb la solució que proposem, que és no optar per aquest tercer P3 a la nostra escola, sortir amb 25 places menys en la preinscripció i quan hi hagi la preinscripció feta estudiar la millor alternativa en funció de les matriculacions. L'Ajuntament ens ha dit que està d'acord avui de paraula amb aquesta opció, però que igualment s'ha de contrastar amb la resta d'escoles i amb el propi Departament d'Ensenyament. A partir de les 6 de la tarda també es van concentrar altres centres educatius de secundària davant de l'Ajuntament. Estudiants d'instituts i també universitaris es van reunir després d'haver assistit a la manifestació de Barcelona hores abans. Els portaveus dels grups van llegir un manifest en contra de les retallades en educació.